Ei, bona a tots, soc Cocter i avui us porto un gameplay comentat al Modern Warfare 2. Per fi he aconseguit fer-me una punyetera bona partida al Modern Warfare 2, la veritat m'ha costat moltíssim. Veureu una partida que vaig provar a saco, a més no poder, un altre cop amb l'ACR, ja sé que us porto 2 dies seguits, diferents jocs amb l'ACR. Cocter, canvia d'arma! Em sap greu, la tenia, volia fer una bona partida per portar-la. Bueno, si no hi havia pressupost per portar una persona real i he hagut de fer aquesta veu. Sí que més d'un penseu que gilipolles, em sap greu. Bueno, aquí veureu una partida a Dominio, per fi una partida mig boneta. Aquí n'enganxo un. I aquest, què collons està fent aquest? Que algú m'expliqui què collons està fent aquest tio. Aquest m'està buscant, trec l'escopeta, i sé que vindrà per aquest costat. No es mor. Tu, que estic aquí. Ara, m'haig de fer respectar, tio. Headshot. Bueno, ja saben que estic aquí a la caseta. Quan saben que estàs aquí millor carrega't a córrer, perquè si no l'has cagat. I el millor que pots fer és, bueno, pues això, intentar matar els que te venen. El tio aquest que no se n'entera. Jo crec que és el segon cop que estic intentant disparar. Mora't. Va, perfecte. Em sembla que em porto 5, millor no es pot començar una partida, la veritat. Carrego l'altre. Encara no he fet cap Claymore, raro amb mi, perquè últimament amb els Claymores se'ls mengen moltíssims, la gran majoria de gent. I dic, bueno, aquí n'hi ha d'haver un que acaba de disparar, saps què? Mira, l'agafaré per l'esquena, salto, me giro. A veure, on estàs, mora't. Me cago amb lo bé que anava, aquí estava, joder, tio, que anava molt bé la partida, ja està, tio, puto gilipolles, bla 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 bla. I va, no passa res, continua. Moltes vegades aquestes partides que són així, que m'arrallo, acabo fotent el camp, ja ho veieu, 2 morts seguides, aquí és quan ja m'indigno i dic, me cago en tot. A tomar pel cul, i tanco la partida, i dic, no, va, que aquí pots fer alguna cosa interessant, que els tios aquests estan molt apagats, els tios aquests no s'entenen d'una merda i te'n pots fotre aquí unes bones baixes. I ara veureu, el seu respawn és aquest, tota l'estona crec que serà aquest, i si no és aquest, doncs molta estona serà aquest, vale? I dic, uah, si estan anem-nos a buscar per baix. Atenció, aquí m'estic menjant una de morts impressionant. Ara m'he d'estar pensant, quina merda ens penges, Cocter? Quina merda ens penges, tio? Bueno, aquí em sembla que ja comença el ritus. Aquest tio que no es vol morir, atenció, bueno, aquest tio que no sé què collons li passa que no es vol morir, aquest menja bales d'escopeta. I, bueno, primer de tot dir-vos que moltes gràcies, hem arribat a 20 likes en un dia, la veritat és que és algo molt difícil de veure en el canal. El canal ja veia que teníeu ganes de veure gameplays un altre cop del Call of Duty, que en teníeu ganes de veritat, perquè un que he penjat mínimament de 100, 73 visites en menys d'un dia, 21 likes. Tinc un hater, això sempre fa pujar prestigi entre els youtubers, o si no això és el que vull pensar. I, bueno, no sé per què collons tinc un hater, la veritat no ho entenc. Si no és un hater i és algú que ho fa perquè té una raó, que m'ho fiqui o m'enviï un missatge privat, que realment vull saber el per què. Llavors, bueno, aquí ja veieu, els acabo de pillar per baix ja no sé que no en vindran. I bueno, ara estan repassant tots per aquí, només tenen A, ells. Sé que estan tots per aquí, mira, aquí n'hi ha un, el tio que no es moria. Per aquí baix en ve un altre, perquè acaba de rebentar-se un Claymore. Mira, aquí està passant per aquí. Dispara. Vamos, doble baja, perfecte. No sé com collons passen aquestes coses, però passen. Aquí mateix, ara mateix no porto la compta, no sé quants me'n falten, però me'n deuen faltar com 3 o 4 encara per Harriers. Vaig amb línia dura, aquí n'hi ha un altre. Ara mateix tinc Harriers, l'he clavat 3 o 4, un, és igual, no importa, no? M'atiro els primers Harriers. I me'n vaig amagar, vaig dir, va, corre, que no t'apillin, a veure, estira't, un. Va, que em podria fer alguns altres. Me cago, un altre tio. A més, atenció com m'ha mort. Em veu per aquí, en punteria estable del pal, dispara, ja m'ha fotut tot el rafagot i ja me l'ha fotut sense apuntar, tio, fa molta ràbia. A més, el Harry decideix matar, que és encara el que m'indigna més, no? Aquí me'n torno a matar un altre. La qüestió és que aquí decideixo que, bueno, que veient que se'ls mengen tots, quan vaig per baix s'ho mengen tot, dic, va, doncs anem per baix, segur que em puc fotre unes bones baixes. Mira, aquí els tios van sortint tota l'estona per baix, és que ho tinc claríssim el que s'ha de fer. Mira, aquí n'hi ha un, el que m'acaba de matar abans, allà al fons n'hi havia un altre, vamos, tiro a la cabeza, perfecte. A més amb l'UAV que em va de conya per saber on estan els enemics, sé que per aquí n'ha de passar un, quasi me mata. Per fer el gilipolles, la veritat, fico un altre Claymore aquí. Pel que veig ja estan tinguent moltes ganes de baixar per baix, no? I és una cosa que
En el Modern Warfare 2 sobretot l'has de tenir molt clar, si saps ficar bé el Claymore és una baixa i a vegades més d'un cop són més d'una baixa. Bueno, aquí hi ha els tios que no es volen morir, joder, moriu-vos ja, tio. Aquí, a veure, tornem a sortir, un altre que tampoc es vol morir, però esto què és? Però esto què és? Ja us dic, bueno, aquí la veritat és que és un moment d'aquests èpics que dius com he pogut sortir viu d'aquí, tio, a més la granada, bueno, torno a tirar el segon Harrier, ja em porto dos, no sol ser normal una partida de dos Harriers, dic, bueno, va, la nuclear encara es pot fer, mira, aquí al fons n'hi ha un altre, bueno, no sé gilipolles i mata'l, vale, putos quicos de merda, odio aquest joc pels putos quicos, tio, és el que em fa més ràbia que un tio que ja estava mort me tiri un quico i me mati perquè és manco, bueno, no passa res, va, tranquil·litza't, continuem, saps que l'estan mirant tota l'estona per baix, mira per allà dalt en venia un, a veure si li veus al cap, no, l'acaben de matar, per aquí en vindrà un altre, vamos, aquí al fons han de venir alguns més segur, per baix sempre en venen, si no el pujaré a buscar jo, da igual, no importa, i, va, me tira una segadora, aquí està dient merda, l'he cagat, no sé on estic, bueno, els tios aquests van tirant de tot per poder sortir d'aquí, els hem agafat superbé el respawn, allà al fons hi ha d'haver algun, no el veig, un s'acaba de menjar el Claymore, vaig a buscar-lo per tornar-me a ficar un altre, com ja veieu, és que és la mateixa dinàmica, no crec que sigui campeig, no? La veritat és que, a veure, si surten per aquí és controlar el respawn, jo és que no diria campeig, bueno, per aquí veig que en ve un, vamos, un, i de cop veig que diuen hemos capturat en Charlie, exacte, en aquest moment, i em veus corrents, però com un cabron aquí pensant que no el capturin, tio, sisplau, que no el capturin, va, sisplau, arribo tard, evidentment arribo tard, com sempre, i la capturen. I per què he vingut corrents fins aquí perquè no el capturessin? El més important és ficar-te, quan te passa això és ficar-te a dintre C, perquè no canvia el seu respawn, perquè si està dintre C amb sort, la veritat és que només se li pot dir sort perquè el respawn va com va en el Modern Warfare, tant el 2 com el 3, és això, fer variar el respawn, que no et vari, que ho vagin repassant contínuament A. Estan capturant C, per tant A estaran repassant tots A, acaben de capturar C, i ja us dic, la idea és aquesta, no? La idea és aquesta de que no te canviïn el respawn perquè la veritat és que el tenim super ben controlat, com veieu, els tios quasi com qui diu no surten. Aquí n'hi ha un que no el puc matar, hi ha un payflow que m'està traient baixes, això em fa molta ràbia, sobretot quan portes tirat dos Harriers ves que no mata, en canvi el seu payflow es fot les botes, això fa molta ràbia, mira que al fons n'hi ha un, i per allà n'hi havia un altre, m'acaben de treure, i ja us dic, si entrau no en el respawn, jo no ho recomanaria, jo per exemple recomanaria fer el que faig jo, anar-lo a esperar per baix, perquè si n'hi ha algun que decideix que és més llest que la resta i bueno, se'n vol anar per fora, pues el trobaràs per aquí baix, no? Jo ja ho dic, jo sincerament no faria, bueno, aquí atenció Harriers, el problema que tinc amb aquesta arma és que té massa poques bales, i mira, aquí un, i l'altre que, oh, me l'he carregat, bueno, aquí ja era massa flipada, era una empapinada màxima massa important, i bueno, tres Harriers en una partida, sense campejar molt, la veritat, és fàcil fer-te una bona partida, Modern Warfare 2 si decideixes campejar, allò d'esperar que vinguin, ficar-te en un costat, que saps que venen per allà i no moure't d'allà, estar volant tota l'estona, això crec que és relativament fàcil fer-te un nuclear així, però m'agrada, per exemple, anar així molt a saco, ja veureu, aquesta partida em maten molt i mato molt, bueno, aquí, la cosa que trata més en aquest món, que és això, com es diu això, el desmodulador aquest raro, la cosa que toca més els ous i que més inútil que existeix per mi personalment, com ja dic, bueno, aquí ja veieu, estan tornant, hem aconseguit que no canvi el seu respawn, tenia bona connexió, com podeu veure, anava bastant bé la connexió, bueno, aquí hi ha un moment que m'espanto perquè veig que el radar surt un altre desmodulador, ja dic, sempre heu de mirar el minimapa per saber on estan els enemics. Com veieu, jo controlo el respawn mirant el minimapa, si no el mires és molt difícil controlar el minimapa. Bueno, aquí aquest tio que no sé per què no els acabo d'enganxar, aquí un altre, no els acabo d'enganxar, i atenció al tio del terra, aquí, fent veure que està mort, ja veieu, el gameplay està a punt d'acabar. Espero que us hagi agradat, el divendres us penjaré les intros que us deia, m'haureu de triar la que més us agradi, i la que més us agradi serà la que faré servir durant, no sé, fins que me cansi de la intro. Bueno, això és tot, comenteu, likes, favorits, a veure si podem passar dels 20 likes. Això és tot, que vagi bé.